Aquí Àcid Presto comentant un nou vídeo pel canal i avui ens ho anirem a passar una mica bé, a jugar una mica al rang de mític i per això he preparat aquest deck que és una mica irregular, a vegades doncs té molt bones partides, d'altres no tant, però és divertit, és bàsicament un deck de descarte, deixar la mà del rival buida i després poder anar amb tota l'artilleria directe al seu coll. Per descartar què tenim? Tenim els dures, els típics d'un manà, descartes un nou creature non-land, després portem dues criatures per dos manàs quan entra al camp de batalla descarten carta, va molt bé sobretot quan l'oponent té dos o tres cartes, l'obligues a triar quin dels seus recursos es descarta. Després també portem dos Pilfers, que tries una carta que no sigui terra, i descarta per dos manàs. I després també portem Extract the Truth. Aquests me'ls he posat bàsicament perquè hi ha molta gent que juga encantaments, ja siguin ganxo carnes, ja siguin exiliadors, i crec que és una bona solució, ja que la segona opció és que l'oponent sacrifiqui un encantament. Després, com a removals, portem l'Infernal Grasp, Invoke Despair i el Soul Transfer, que només en portem una còpia, ja que és l'única que tenim. I de criatures per anar tirant endavant tenim el Volbed Shepherd, que per un manà és bastant versàtil, els Tenacious Underdogs, que no passa res si es moren perquè el podem jugar i també ens dona card draw, i després ens hem posat Brights Arisen, que també ens pot agilitzar. Després, contra decks que guanyin vides, tenim el Night Dusk, sobretot els d'encantaments que juguen amb aquella 2-2 amb vinculo vital, doncs com que pares una mica que guanyin vides, tot i que l'amenaça no és que guanyin moltes vides, simplement que rampegen com uns malparits. I després tenim el Body Launder, que és una 3-3 amb toque mortal. Si és mort pot tornar una de les peces de descarte o un Tenacious Underdog, per exemple. Després, com a combinacions així ja extras, tenim una que a mi em fa molta gràcia, que és el Ninjitsu més una carta de descartar. Clar, a l'escarbat entra el torn 2, li fa descartar. I si el torn 3 de l'oponent no ha posat criatura o no et bloqueja, te'l tornes a la mà amb el ninja i li fas descartar una carta addicional i tens l'escarbat un altre cop a la mà per tornar-lo a jugar al següent torn i fer-li descartar una carta. És una combinació molt bona, tant amb el Corrupt Court Oficial com el Beetle. I després també tenim un altre de Ninjitsu, que és la rateta, que ho fa per 4, però sempre que fa mal exilies dues cartes i pots jugar una pagant vida en lloc de manar, que també la trobo bona la combinació. Ja per acabar-ho de rematar, la Liana, no pot faltar amb un mono black, en Sheol Dread d'Apocalips, quadre 5 de Touch Finisher total, sempre que robis guanyes, sempre que perdis, sempre que l'oponent robi, perd vides. I 3 Blood Vial proveïdor de viales, 5-6 bola arrolla, sempre que l'oponent jugui un hechizo crea un vial, quan ataqui més 1/0 per cada vial que ha creat. Vull dir, ho trobo una carta excel·lent per acabar les partides, sobretot l'oponent no té gaires cartes, jugui el que jugui, sempre jugui, vull dir, doncs crearà vitales, i sobretot si té poques cartes no tindrà després per descartar, però sí que li donarà una mica de maniobra per aconseguir les cartes, pot ser que vol, però bueno. 5-6, res a dir, vull dir, vol arrollar. I ja per últim 22 pantanos i un Takken humà, que per si de cas ens hem de tornar alguna cosa. Res més a dir, som-hi. Amb un nou rival, en Reventus, a veure com ens manegem. Vale, comencem. Tenim un Corrupt oficial, un Tenacious i la Lily. Crec que bon començament serien Tenacious, després Lily, igual li quedin poques cartes un Corrupt, o depèn dels draus. Ens la quedem. Tot i que l'objectiu és de deixar l'oponent sense cartes, crec que el començament agressiu amb Antanius està bé per
per tantejar si té removal, li fa un cut down, o per exemple un Infernal Gasp. Perfecte. No tinc problema que me'l posi al cementiri. Per si cas hi ha una Lily posem ara 2 criatures, li fem descartar carta i ens mantenim un sol transfer per exiliar. Vale, perfecte. I fem descartar un Graveyard Transpresser. En té un altre que no li durarà gaire. Perfecte, el quart manà. Fem sacrificar criatura. La Lily és molt bona fent pressió. L'únic que ara, per exemple, un ganxo carne de 2 em rebentaria, però bueno, tindríem la Lily en peu encara. Si ve el 5è manà faríem el Despair. El ganxo carne de 2, previsible. I jo crec que ens podem desfer d'un Invoke Despair. Tenim 2 i ens aguantem amb les cartes. També tenim una Lily, perfecte. Doncs amb igualtat de condicions, 2 cartes cada un. Jo amb una Lily en joc. Invoke Despair, perfecte. I em peta la Lily. Excel·lent, no em ve la terra. Ens esperarem. Abans d'anar, no m'agrada. Estaria bé que sortís la terra. Excel·lent. Tenim més que suficient. Li petem el ganxo a carne. Se'n va a 14. Perfecte, una terra per descartar si fes falta. El ninja que li pot acabar de mirar la mà. Segurament té removal a la mà. Si té criatura, fàcilment li podem remoure. Se'l torna i se'l juga. Excel·lent. El removal ens el guardem per al bitxo. I de moment ens quedarem així. Tot i que estaria bé també tirar-lo amb el Temptations Underdog. És molt millor el 4-5, ja que marca moltes més diferències. No ho creem aquí. Ja si té removal. No. 2 ninjas també és guai la combinació. De moment l'atacarem. Mirem si li podem mirar la mà. Si em juga removal podria fer ninjitsu. No sé si funcionaria com a resposta. Es peta el seu underdog per robar carta i ens ensenya. Excel·lent. L'exiliem. Està a 11. Jo crec que si el juguem seria una bona jugada o no. No sé, el següent podríem fer pressió de 6. Ell de 3 robaria igualment, ens deixaria 4. Jo crec que sí. El podríem jugar de 3.
se'n va 9. No blocarem. Roba carta. No hi ha top deck. En picarem a més de 3. Triem el comptador. I perfecte, també. No sé, se'n va 4. Jo crec que si no bloquem ara mateix ens aniríem a 1 i és risky. Amb 4 manes no ens pot jugar un Invoke Despair. Ens podria jugar un Planeswalker, un Removal. Ens podria jugar una Lily. Jo crec que és perillós. Aviam, si bloco, ell se la juga que hi hagi Removal, però després ja no podrà jugar més Underdog. Per tant, ens la juguem i que guanyi si vol. Aviam què roba, també. Té Removal. Tocarem els dos. I no té Removal. Bueno, ben jugat. El vídeo de partida potser n'hem pogut demostrar com funciona, perquè tampoc hem enviat gaires cartes al descarte. Vull dir, portem diverses. I em sembla que només un cop ha estat amb la criatura de ninjitsu. Però bueno, ha funcionat contra un mono black. I amb la Liliana i tota la companyia hem pogut al final guanyar, vull dir. Era un top deck seu o... Perquè amb aquest deck fas molta pressió a l'hora de descartar i cartes. Va, anem per la següent partida contra l'Ewen King. Vale. Tenim un Strike the Truth, un Grasp i un Temptation Underdog. Crec que és bona mà inicial. Aviam contra què ens trobem. Vale, uns 3 colors. Saludarem cordialment. Vale, segurament és el deck llegendàries. Per tant li farem un cop d'ull, no? Un cop d'ull, aviam què té. Per veure cap on podem anar. Vale. Bueno, un refin ens hauria fet bastant mal. Vale. Sabem a qui ens enfrontem ara, almenys. Aquest que fa una còpia, entenc, d'una altra criatura. Veiem la tercera terra. Jo no li petaria aquest, però podem jugar com a blocker. No m'importa intercanviar-lo per la dels dos. Suposo que farà una còpia de la meva. Molt bé, ben jugat. I no bloca. Com que no tinc cap pressa, de moment jugaré un Shell Apocalypse i a veure ja on va. És bastant win condition, en tinc un altre a la mà, després me'l podria tornar amb el Takenuma, vull dir... I el noi es rendeix, ha vist prou. Anem per la següent. Partida contra en Tezzeret Senu. Vale, Endurance i un Extract de Truth. Força útils, les primeres jugades. Després dos 76 Underdogs. Veurem si ens ve el tercer o el quart manà per poder fer doble jugada. Encara que vagi primer, tenir un Endurance a la mà ja per si em la quedaria a la mà. A les anteriors partides, les primeres dues hem guanyat bé, després hem tingut una mala ratxa, però bueno,
les tallarem d'aquest vídeo perquè han set una mica poc rellevants. Vale? 2 Kaitos i una Wandering i un Line. Que el pot jugar per 2. Ho trobo uau. I aquest que de Wandering Emperor és la que ens molestaria més. Que també el podem petar amb l'extract de Truth. Jo li posaré una altra Tentacious Underdog per veure què fa. Aviam si té el tercer maná. Si el té, vale. Més que content de fer el trade. No. No vol que fer el trade, Això juga a velocitat d'instantani. Sí, jo crec que li destruïm l'Underdog, encara que tingui després potser manar i em pugui anar per ell. Ja estic content amb la feina que haurà fet la Lili. Un doble quart torn que li podem fer o bé descartar o bé instaurem una criatura o mirem la mà i li traiem algú bo que tingui. Necessita el quart manar, sí que el té. Segurament la jugada serà Underdog Lili. Vale, és aquesta. Vale, jo crec que potser és millor mirar-li la mà en lloc de recuperar un Underdog. Vulguis o no ja té 2 Punchwalker, que algú li podem descartar i torna un Wandering Emperor. Jo amb el Knight jo crec que farem bona feina. Ens podem mantenir en defensa per després si ens torna a fer Tenteixos. No el blocarem. Segueix buscant, indagant amb la seva biblioteca aviam què es troba. Crec que seria una bona jugada lligar Apocalips. Si vol gastar el removal a algú, que el gasti amb això. L'enviem a 12 perquè la carta la roba. Segurament hi ha el removal, una terra i una altra. Bueno, perfecte, el removal just a temps. Jo potser preferiria enviar-lo a 7 a 5 i 2 a 3. Després amb un Tenteixos amb Blitz podríem acabar amb ell fàcilment. Ens ha de remoure el Knight amb un de 2, però no serà suficient. No sé que tingui el removal. Anem 2. Anem a atacar. I GG. Una partida on queda demostrat que descartar les peces clau, sobretot les 2 Wandering Emperor, doncs hem pogut anar controlant el joc i després amb el finisher de l'Apocalipsi hem acabat de fer la feina. Vinga, va, anem a jugar a l'última i a veure si tenim sort. Contra un Pancas, en Jace Belén. Vale.
bastant coses de... Ell comença, 2 manars... Jo crec que està bé. Tot i que podria començar per un plífer, depèn de què em comenci ell. Però també deixar-lo triar primer que descarti i després fer-li descartar. Ara necessitaríem 3 manars. Ai, 4 manars. No sé. La Liliana... Més que content amb el tercer manar que m'ha sortit. Ganxo carne. Excel·lent. Excel·lent. Si té counter que se'l gasti. Si no és... Perfecte. I ja s'anirà a robar 3 cartes. Descarta una. Picarem de 1. Més que content de jugar això. Amb els manars oberts per si de cas té... I l'exiliem al Farewell. Jo crec que és un bon trade. Li destruïm aquest. I anem directe a l'emperadora. De moment l'hem deixat en 2 terres i una cosa de 7 manars que no pot jugar. Miro les 2 cartes, em queda una. Perfecte. I crec que ara seria el moment de jugar aquest i començar a posar pressa. Li podem fer descartar la terra. I jugar un d'amenaça, tot i que jugo un ganxo carne. Jo crec que el proveïdor de Viales és la millor opció ara mateix. No té cap counter, per tant tenim via lliure. Torno a mirar les cartes, si me n'agafa una. Podria ser un removal. I l'ataquem 2. A veure... Què ens surt? 6 manars. Passarà. Però ara fem descartar el que tingui. Que no hi hagin sorpreses. Perfecte. En robo un altre. Aviam si ens han robat un removal nostre. Perquè no sé ben bé com funciona. Et pot fer servir manar de qualsevol color, Vale. Jo crec que de moment ens guardem la mà així. Si surt un altre manar, el tindrem bastant controlada aquesta partida. I ens torna a jugar en Symphony Inside, que segurament li surt algun removal. Vull dir, si li surt una Lily, malauradament no el podrà fer servir. Ens ha robat 4 cartes, És mal xinat. Quatre cartes de les nostres. Ens fa descartar. Content amb descartar el Knight. Una terra. Quins seran les altres dues? Si m'he robat algun removal, ja ho hagués fet des d'un bon principi. Vale. Ens farà descartar el bitxo. I em sembla que ja GG, si no li surt el removal. Més que content. Ara el Blood Vial és imparable. Només que l'ataquem amb el Blood Vial li enxufem de 10, a no ser que tingui algun as a la màniga. Que podria ser. De 1.
GG. I amb això conclouríem aquest tec, quedant-nos a 91% de mític. L'objectiu és arribar a competir pels llocs de dalt. Gràcies per mirar aquest vídeo. Espero haver inspirat algú que també està en aquestes copes i està cansat de jugar sempre el mateix. I fer descartar l'oponent mai és una opció dolenta. Vull dir, sigui el format que sigui, hi ha índexs potencials a tots i pot anar agressiu contra diferents metes. Acabem obrint els sobres, ens donen dos masteries. Tenim un de dominària, a veure què ens obrim. Bueno, la saga de 2 punts de mal, creem un drac per 4 manàs, si no. No està malament. Anem a l'Store, què ens hi trobem? Upcook Warden, aquest el tinc a la vida real, està força top. I en Netheroi també. Els arts d'Icòria són molt guapos. Va, per últim posarem els nostres dos, que ara puc triar si acabar el blanc. I començar-ne un, podríem acabar el vermell també, i així ja acabem de fer el rodó, i el següent que començarem serà el verd o el blau. Moltes gràcies per mirar aquest vídeo. Ens veiem al següent. Adeu.